Ostres, quin avorriment és això. L'altre lloc és més guai. Estic cansada de jugar amb nines. Jo vull jugar al mateix que els nois. I si anem cap allà? Vamos. Anem cap allà? Ser diferent a tota l'altra gent, aprendre a resistir fins que arribi l'últim dia i jo saber dir que no. El camí més fàcil, avança sense por, ràpid que s'acaba el temps. La gent t'assenyala, veure que vas vestit diferent. Et prens el dia tot rient i amb ben poca cosa estàs content. Dispara, el ritme no para i amb aquesta melodia penso sempre on sóc ara i no vull deixar de somiar.